El problema, bueno, pues yo creo que ha sido un poco general, es la soledad. Fa patir molt, perquè no veus una sortida molt clara. El miedo no se va tan fácilmente. I a part del menjar també ha de pagar la llum, el gas, l'aigua, l'escola del nen... Hi ha com una foscor, no?, a tot arreu. El que hem de fer és arremangar-nos i posar-nos a treballar. Totes les entitats que estem treballant s'han volcat al voltant del repartiment d'aliments, al fer serveis a la gent gran que no podia... No les hablamos a nadie la vida, simplemente estamos ayudando a que tengan un ahorro y aparte a que se unan, que es lo importante. En cohesió de barri. Que l'acció comunitària és necessària. Que des de l'entusiasmo és de donde hay que seguir construyendo. El moviment veïnal és immens. No nos vamos a conformar, que vamos a pedir más. Nos cuidamos todo. Volver a ver que la gente del barrio se vuelve a unir. És que ha brollat des de baix la solidaritat. El barri és meravellós en aquest sentit. Saps que pots comptar amb ells sempre.